El Festival Sonar serà enguany un esdeveniment de 360 graus amb la voluntat de connectar música, creativitat i tecnologia, de manera que a Fira de Barcelona estiguin presents totes les fases dels processos creatius. És per això que en aquesta 22a edició el Congrés Internacional Sonar Més D experimenta un creixement important amb un edifici propi de 5 plantes, un horari especial que comença a les 10 del matí i més de 150 activitats. L'objectiu: promoure el talent, l'intercanvi de coneixement i les oportunitats de negoci. Ja no vens només a Sonar per l'aspecte cultural o per l'aspecte més lúdic, sinó que pots venir per formar-te i per aprendre, pots venir a fer contactes, pots venir a buscar un partner tecnològic, un partner estratègic, un partner artístic per desenvolupar el teu projecte, pots venir fins i tot a buscar feina o a buscar finançament pels teus projectes. Este año crece muchísimo el Congres, la parte de pensamiento, de discusión, de debate y de ideas. Y este crecimiento no solamente es una cuestión de fe, sino también es una respuesta a cómo crece también la dimensión de muchos de los participantes este año. En muchos casos estamos hablando de personas absolutamente fundamentales para entender hoy la relación entre creatividad y tecnología. En la programació musical destaca l'estrena mundial del nou espectacle de The Chemical Brothers i el retorn, després de 10 anys, de Duran Duran a l'Estat. Els 3 dies de concerts amb una gran varietat musical presenten molt de talent jove, com FKA Twigs o Skrillex, però hi sobresurt especialment un marcat accent audiovisual i tecnològic, amb tàndems artístics que busquen generar experiències. De fet, entre les novetats, el festival crea un espai nou on s'estrenaran peces audiovisuals en realitat virtual i ha instaurat un sistema de pagament sense efectiu ni targetes de crèdit, sinó amb una pulsera que es podrà anar recarregant.